fet molta il·lusió perquè a mi m'agrada molt escoltar música. Jo quan estava bé a Barcelona anava als concerts. És teràpia la música. Realment, amb tota la situació, poder tocar algun lloc és un luxe i mira, que ho haguem pogut fer, ha sigut una bona oportunitat. Amb tota la situació, el sector sanitari, tots els hospitals han patit molt i és una manera també de donar suport, de dir que, no sé, els hi agraïm en part tot el que han fet. És que no reaccioni igual que gent jove, però inclús així també sempre hi ha com molt d'estima per part dels avis.